Hola, jo em dic Mara Álvarez i estic cursant actualment el primer any d'integració social a l'Escola de Jesuïtes de Sarrià de Sant Ignasi. I bé, us faig aquest vídeo perquè m'agradaria expressar i m'agradaria explicar-vos el meu punt de vista i la meva experiència durant tot aquest any. I sí que és veritat que hi ha una cosa que m'agradaria destacar des del minut 1 i és la nova metodologia que han aplicat a les aules, tot l'equip docent, de manera que treballem la matèria o els temaris de manera grupal, és a dir, amb altres integrants de la classe, companys. I bé, crec que és una eina bastant essencial, ja no només de manera professional, perquè un integrador social sempre haurà de treballar amb altres persones i treballar de manera grupal i en equip, sinó que també ens han fet desenvolupar l'eina de l'autonomia personal, ja que el fet de treballar en equip ens han fet buscar-nos, diguéssim, la vida i buscar els diferents recursos per trobar la informació necessària per establir la matèria. I una cosa que també m'agradaria destacar, i de les coses que més m'han agradat, han sigut que des del minut 1 hem pogut treballar o experimentar de manera professional amb usuaris que necessiten l'ajuda d'un integrador social, com pot ser una escola d'educació especial o un centre obert. I bé, us animo molt a que inicieu aquesta nova etapa i res.